Gracias. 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 Hola amiga, hola amic. Te escric en nom del planeta en que vivim. Un lloc on ara celebrem el Nadal i la festa del naixement del fill de Déu, el creador d'este planeta i de tu. Amiga, amic, et demane que sàpies valorar allò que ens fa millors persones. L'amistat, el respecte, la igualtat. El signe matemàtic que més es pareix a una estrella és el de multiplicar o sumar. Per això avui que et sumes als qui sumen. Als qui sumen buscant el número 2, el de la convivència entre iguals. El número 4, el de reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. I el número infinit, el de les possibilitats de fer un món millor, més habitable i més just.